Els nostres dos millors tenistes de la història han tornat a coincidir amb les càmeres d'IB3 com a testimoni d'excepció quan aturen dels seus respectius calendaris estressants. Carles Moyà i Rafael Nadal no dubten a compartir entrenaments, a més d'experiències i consells. El palmasà i el manacorí es donen suport per afrontar el tram final de la temporada. Nadal, que es recupera de les seves molèsties al genoll esquerre, és conscient que ara és el moment d'animar el seu amic Carles Moyà per aconseguir un fet històric, la presència de dos tenistes illencs al Màster de Xangai. Bé, jo crec que ha quedat bastant similar com estava, no? No, quasi cap de nosaltres ha aconseguit puntuar. En Gasquet és l'únic que ha guanyat a Bombai. I el més important, saber que ha fet una gran temporada, passi el que passi en aquest resta major de l'any, perquè sobretot el seu objectiu està més que complert des del principi d'any. O sigui, jo crec que ell està molt content i ha d'aprofitar per disfrutar. Rafael Nadal espera gaudir i desitja fer un bon paper en Carles Moyà, la gran cita entre els 8 millors tenistes del món. Abans, però, el manacorí ha de recuperar-se de les molèsties al genoll que l'han obligat a aturar pràcticament 3 setmanes. Els propers tornejos a Madrid i París han de servir per agafar el ritme de la competició i arrodonir un any espectacular, tot i la lesió de final de temporada. Sempre li agrada poder llevar l'any bé, llevar... Vaig llevar pues, sense molt de problemes, però bé, tenc que estar content perquè tot és físic i el tenis també m'ha respectat durant la majoria de part de l'any. No? He fet des d'Indian Wells a després de Wimbledon i fins a Montreal mateix també. L'únic però és l'obert dels Estats Units, amb la sempre inoportuna lesió al genoll. Ara l'objectiu és capgirar les molèsties físiques per agafar el to adient i afrontar amb garanties els darrers 3 tornejos. La veritat que poc a poc, no? Perquè quan tu has estat una temporada així un poc genat i té dubtes dins d'esquerra en el començament, i bé, simplement pots anar agafant confiança a diari i intentar pots a punt l'antes possible. Superfícies indoor com les de Madrid necessiten un procés d'adaptació important, però el manacorí no es vol perdre una de les cites més importants del calendari ATP. Riscos mínims, no? Encara que sigui Madrid, que sempre estona que són les tones que fan més il·lusió de l'any. Les 16 millors raquetes del món seran al Master Series de Madrid. Una bona oportunitat de provar-se i de seguir exhibint el tennis que l'ha duit a aixecar 6 títols aquesta temporada. Crec que aquesta temporada ha estat boníssima, no? Però bé, és l'únic que sempre queda un poc és el US Open, no ha pogut estar en el 100% en aquest US Open perquè venia amb ganes de fer-ho bé, no? Sense prendre riscos innecessaris, el número 2 del món vol trepitjar amb força en el tram final de la temporada. Recuperar-se de la derrota de l'any passat contra Berdych a Madrid, conquerir París en pista indoor i ser el mestre de mestres a Xangai són els objectius. Rafael Nadal vol continuar sumant tornejos al seu palmarès en aquest mes i mig que queda de temporada i Carles Moyà està obligat a guanyar tots els partits que pugui si vol participar a la Copa Masters de Xangai. Després que l'eliminassin en primera ronda a Bangkok, el palmasà té encara 3 oportunitats més per aconseguir el passaport directe cap a la Xina. Les seves opcions depenen ara de Viena i sobretot dels tornejos de Madrid i París. Sempre he pensat que se decidirà a Madrid i a París, no? Són els tornejos que donen més punts, que qualsevol partit que guanyi ja t'assuma moltíssim i clarament se decidirà ja. Després de l'obert dels Estats Units, Carles Moyà va veure com es dibuixava un somni a l'horitzó. Tornar a disputar el torneig dels mestres. Bangkok va ser la primera carta que jugà Moyà per sumar punts a la carrera de campions, però no hi va haver sort. Jo crec que ha quedat bastant similar com estava, no? No, quasi cap de nosaltres ha aconseguit puntuar. En Gasquet és l'únic que ha guanyat a Bombai. El 7 d'octubre el palmasà tornarà a competir, però les pistes dures i ràpides de Viena, Madrid i París no són camps propicis. Aquestes superfícies potser no són les teves preferides, necessites arribar amb una gran confiança per fer grans resultats. De confiança i ànims no n'hi faltaran. El primer que vol que Moyà viatgi amb ell a Xangai és Rafael Nadal. Jo crec que ell està molt content i ha d'aprofitar per disfrutar. Que de resta de l'any i lluitant el màxim per intentar poder estar aquí a Xangai. La clau és passar-ho bé a la pista. Això és el que li ha permès tornar a somiar i en 31 anys ser el tenista més veterà d'entre els 10 primers de la carrera de campions. Ara queda el darrer esforç. Al final del camí, Xangai l'espera.